Sí, jo sóc optimista per naturalesa. Crec que li convé a la Comunitat Valenciana que hi hagi un govern el més estable possible, que doni garanties d'aquesta visió de creixement, redistribució i prosperitat social. Jo crec que li convé des d'una mirada sostenible, des d'una mirada moderna. Jo crec que ara és un temps en el que ens juguem molt com a societat. Hem passat, des de l'any 15 fins ara, hem passat de ser el paradigma de la corrupció al paradigma de l'estabilitat, d'un creixement sa, de les polítiques socials més avançades. Vull dir, tot això des de la humilitat, sabent que ens queda moltíssim que recórrer, que encara tenim més de 10 punts per baix de la mitjana espanyola de renda. Vull dir que no estem satisfets, no estem autoproclamant l'autosatisfacció. No, en absolut. No autoproclamem el triomfalisme, però és ben cert que no hi ha cap indicador econòmic i social que estigui pitjor que el 15. Estem millor. La Comunitat Valenciana en aquests moments està en marxa, està en forma. La comunitat està en forma i això té resultats. I per tant, nosaltres necessitem temps, continuar assolint un projecte que és divers i que té contradiccions, però que al final suma per a la societat valenciana.